Els beneficis per la recollida són tots. Jo penso que si no es fa porta a porta, de la manera que som la gent, és pràcticament impossible. Si la gent fos conscient del que s'ha de fer, doncs igual aniria més bé, tal com es feia abans amb contenidors. Però això no veig que no resulta i en canvi el porta a porta va molt bé i és molt pràctic. Jo ara no ho canviaria pas. Penso que ajustar-me al calendari, perquè a vegades, per exemple, a l'estiu, que fas molta síndria i coses així, doncs això fa suqueig així, llavors has de mantindre les bosses a casa igual un dia o 2 dies. Això és el que costa més. Separar els residus no costa gens, de fet ja ho fèiem abans, i no és cap problema. El calendari és més problemàtic, ho ha costat més.